Jo aquí t'hauria de dir, Maria, que crec que aquest exemple, que sé que s'emplea sempre, i sobretot en el cas dels iberoamericans, crec que no és exactament afortunat. No hem d'oblidar que l'any 80, per exemple, aquí s'empleava el llibre de llengua balear, escrit per cert per Francesc de Borja Moll. El que va ser una decisió política és canviar això i canviar-ho a llengua catalana. Per tant, és que, per desgràcia, la llengua balear és català. No, bueno, però... Per desgràcia, per molts. Per lo que s'estava estudiant, antes que hi hagués una decisió política en cas diferent, era llengua balear, autor Francesc de Borja Moll, que crec que ningú posa en dubte. Bueno, català de les Illes, perfecte. En el cas de... No, deia llengua balear. En el cas d'Iberoamèrica, no hem d'oblidar que la Real Acadèmia Espanyola té acadèmies a cada un dels països d'Iberoamèrica. Tu, si poses un traductor, poses el corrector, te pot posar de l'espanyol de cada un d'aquests països. És que jo no...